Algú ha matat el senyor Arthur Greenwood, propietari de la cerveseria del Bosc. 6 sospitosos entren en joc: l'Elizabeth Greenwood, la Daisy Turner, en Henry Blackwood, l'Edgar Smith, en John Wilkins i la Martha Jenkins. Serà un d'ells l'assassí o hi ha un gir inesperat del guió? Així comença el misteri a la cerveseria del Bosc, relat escrit per la Coral Cancio i que es resolia dimecres al vespre a la cerveseria Sant Jordi. Aquest ha estat el primer acte oficial de Temps Mort, la setmana de la novel·la negra a Cardedeu, que enguany ha volgut fer un homenatge a la reina del misteri, Agatha Christie. Va ser una mica com la precursora d'un gènere que s'ha posat ara molt de moda, que li diuen el cozy mystery, i que per mi qui va inventar això va ser ella. I per això també m'agrada fer-li l'homenatge amb ella. O sigui, a mi el que m'agrada de l'Agatha Christie és que els seus misteris no són, com dir-ho, no són gores, que jo estic molt farta de llegir sempre el mateix de detective o policia que està malament, que tot és alcoholisme o drogues, i jo ja estic cansada d'això. A mi dona'm que em matin a una persona dolenta i que l'assassí també sigui dolent i ja està. I que sembla que siguin A, B i C, és a dir, t'introdueixen una miqueta en la història, t'expliquen una mica dels personatges, tu ja intueixes quins et cauran bé i quins et cauran malament, i després ja sempre hi ha o l'assassinat o el que sigui. Llavors tu comences a entreveure i sempre és com, bueno, et va marcant una miqueta el camí, i el que m'agrada d'ella és que arriba al final i dius, què ha passat? Diu, com t'ho has fet per girar-me la truita i fer que l'assassí sigui una persona que jo ni contemplava? La Coral és la creadora de Lectures Coralines i fa poc ha començat a fer també contingut en català amb el podcast Seu i llegeix. Forma part del club de lectura de novel·la negra Temps Mort de Cardedeu i fa 6 mesos que ha començat a dinamitzar el club de lectura El Puzzle de Marple, amb les novel·les de l'Agatha Christie, amb la detectiu amateur Miss Marple, que apareix a 12 novel·les i 20 narracions curtes de l'autora.